La verema de les varietats més primerenques ja ha començat a Mallorca. Aquesta finca de l'Aro és una de les primeres vinyes on els darrers dies de juliol han començat a agafar els raïms. Tot i que la climatologia ha estat estranya, es preveu que serà una bona anyada amb vins d'elevada qualitat. Bon dia. El Consell de Mallorca demanarà els pròxims dies a la Direcció General de Trànsit l'eliminació del carril bus VAO des de l'aeroport de Palma fins a l'entrada de la ciutat. Segons el nou equip de govern, aquesta infraestructura és il·legal. El conseller de Territori, Mobilitat i Infraestructures de Mallorca, Fernando Rubio, assegura que el carril bus VAO vulnera una normativa del Ministeri de Transports. També ha afirmat que només seria legal d'haver-se construït un carril addicional. L'oposició ha contestat que la retirada només respon a una decisió política. I quan falta poc més d'un mes per a l'inici del curs escolar, es coneixen més detalls de com serà la gratuïtat per als alumnes dels 0 als 2 anys. El servei serà gratuït 4 hores lectives diàries, amb un màxim de 10 mesos, de setembre a juny, i afectarà tant a la xarxa pública d'escoletes com a la complementària. El conseller d'Educació s'ha reunit amb alcaldes i regidors de pràcticament tots els municipis de Balears. Els ajuntaments hauran d'assumir inicialment el cost de la gratuïtat, però el govern s'ha compromès a retornar aquesta despesa abans que acabi l'any. El mes de juliol acaba amb l'Euríbor als nivells més alts dels darrers 15 anys des de la crisi immobiliària i bancària de 2008. Una hipoteca mitjana, la qual restin per pagar 180.000 euros, una vegada revisada implicarà haver de pagar 300 euros més mensuals. La patronal i el sindicat negocien a contrarellotge per intentar evitar la vaga de bugaderies convocada a partir de demà. Els representants dels empresaris han presentat una nova proposta que, sense arribar a les peticions dels treballadors, implica millores en els sous i en les condicions laborals. Les urbanitzacions de Trabaluja, de Cala Sant Esteve, des Castell, tindran clavegueram pròximament, segons ha anunciat l'Ajuntament i la Conselleria de Mar i Cicle de l'Aigua. Se'n beneficiaran més de 300 cases d'aquests dos nuclis, que tenen molts habitants permanents. Els veïnats reclamaven aquest servei des de feia més de 10 anys. I l'Atlàntida Mallorca Film Fest ha posat fi a l'edició número 13 amb un rècord absolut d'espectadors. La gala de clausura va ser presidida per la reina Letícia, que va lliurar el Premi Honorífic del Certamen a l'actriu francesa Irene Jacó. El premi a la millor pel·lícula espanyola ha estat per A Sueños y Pan, de Luis Soto Muñoz. I el guardó a la millor cinta internacional ha estat per la croata Safe Place, de Juray l'Eròtic.